Vols els millors freidores d'aire per a nines? Aquests 5 són els que valen la pena de debò. El número 1 et sorprendrà. El número 5 arriba amb un preu d'aproximadament 72 euros i una puntuació de 4 punts i migrem 500 de senyes. Les usuàries el descriuen com a molt ràpid gràcies a la resistència citada a la part inferior i com el seu disseny compacte el fa ideal per a espais reduïts. Algunes reviews indiquen que el control LAT pot fallar, però la majoria es mostren satisfetes amb la qualitat i la facilitat de neteja. En conclusió, el número 5 és una freidora d'aire fiable i econòmica, ideal per a famílies que busquen un equipament senzill i eficient. El número 4 costa 72 euros i compta amb una puntuació de 4.4 sobre 5, amb 618 opinions. Els usuaris l'aprecien per la rapidesa de la cocció i la textura cruixent que aconsegueix. És una opció compacta, però amb una capacitat suficient per a 2 persones. Algunes crítiques mencionen que cal ajustar els temps de cocció, ja que alguns plats poden cremar-se si es segueixen les instruccions del paquet. En general, el número 4 ofereix una bona experiència de cuina sense gestar massa. Wok, sabies que una freidora d'aire per a nens pot cuinar una pizza en només 15 minuts? Això és el top 5 de les freidores d'aire pensades per a mans petites i famílies que volen menjar més saludable. Comencem pel número 3. El número 3 és una opció assequible, amb un preu d'aproximadament 45 euros. La puntuació és de 4 punts i mig sobre 5, amb 889 opinions. Les ressenyes destaquen una gran satisfacció general, tot i que alguns usuaris han notat problemes de durabilitat del revestiment. Un comprador comenta que la cubeta es va desfermar després de 6 mesos, mentre un altre afirma que amb una cura delicada la freidora dura molt. Hi ha també opinions positives que l'han trobat útil per evitar l'oli i que el cost-benefici és excel·lent. En resum, el número 3 ofereix una bona relació qualitat-preu, però cal ser cuidadós amb la neteja i evitar utensilis abrasius. Si t'està agradant la selecció, subscriu-te al canal i activa la campaneta per a no perdre't cap de les properes comparatives de gadgets per a la cuina familiar. El número 2 té un preu d'aproximadament 61 euros i una puntuació de 4.3 amb gairebé 2.022 ressenyes, que és una freidora d'aire amb una capacitat de 8 litres, perfecta per a cuines petites però amb prou volum per a una família de 4. Les opinions elogien la reducció d'oli fins a un 8,50% i el panell tàctil intuïtiu amb programes preconfigurats. Alguns usuaris han notat que els nivells superposats no cuinen de manera uniforme, però la majoria la considera una eina indispensable per a cuinar de manera saludable. No oblideu comprovar els enllaços a la descripció per trobar ofertes i més informació sobre cada una d'aquestes freidores d'aire per a nens. Finalment, el número 1, amb un preu d'aproximadament 59 euros, destaca amb una puntuació de 4.7 sobre 5 i més de 5.400 opinions. És una freidora d'aire compacta, però amb una capacitat de 3,8 litres, ideal per a parelles o petites famílies. Les ressenyes la descriuen com a molt pràctica, ràpida i amb un disseny atractiu. Alguns comenten que la mida és petita per fora, però sorprenentment gran per dins. En resum, el número 1 és la millor elecció per la seva versatilitat, facilitat d'ús i excel·lent relació qualitat-preu. Després d'analitzar tots 5 models, la decisió depèn del teu pressupost i de la mida de la teva cuina. Si busques una opció barata i no et preocupa la durabilitat del revestiment, el número 3 és una bona aposta per a un equipament més robust i ràpid. El número 5 i el número 4 ofereixen rendiment consistent. El número 2 destaca per la seva gran capacitat i funcionalitat digital, mentre que el número 1 combina compactesa i potència, convertint-lo en la millor elecció global. Tria el que millor s'adapti a les teves necessitats i gaudeix de menjar cruixent i saludable sense complicacions.